Molt bona tarda, família de la Ratafia, benvinguts en aquest acte de la 39a Festa de la Ratafia. Veieu com ens hem de veure, aquí per una pantalla, amb una mascareta, perquè aquest coi de Covid ens ho ha fumut tot en l'aire, però bé, avui fem un acte que ens fa moltíssima il·lusió, que ens hagués fet molta més il·lusió, evidentment, fer-la presencialment i poder-nos veure les cares i tocar-nos i abraçar-nos, però bé, gràcies a Déu almenys el podem fer així virtualment i els podeu seguir des de casa vostra. Estem aquí per presentar aquest llibre que tinc aquí al meu costat, que encara fa olor de calent, que ha sortit de la impremta fa molts pocs dies, d'Editorial Farell, que després parlarem amb els seus autors i amb l'editor. És un llibre d'en Pepe Escudero. En Pepe Escudero és enginyer tècnic agrícola, és professor de l'Escola Agrària d'Espiells, és un malalt de tot el tema dels licors i destil·lats, etc. I també és curador de la Bullipèdia, del projecte d'en Ferran Adrià amb el Bullilà. Després us presentaré en Jordi Suades, en Pep Escudero i en Ferran Centelles, que són els companys que estan avui aquí en aquesta presentació del llibre. Però deixem-me començar una mica amb una visió una mica personal de què ha suposat per mi aquest llibre. Us he de dir la veritat, em va arribar el dimecres passat al migdia a les mans, després de molts dies frisant, perquè en Jordi Suades, l'editor, me'l va enviar per correu i no arribava, i me l'he llegit quasi tot, no he tingut temps d'acabar-lo del tot, però he fet una mica de marató, i la veritat és que estic gratament sorprès i feliç de tenir aquest llibre entre les mans, perquè creiem des de la confraria, que de fet la confraria ha fet el pròleg del llibre, també que tenim aquest honor d'haver pogut fer el pròleg del llibre, és un llibre que creiem que és necessari. Necessari per què? Perquè en Pep ha sabut fer, al meu modest punt de vista, un compendi, la capacitat de posar en un sol espai moltes informacions molt rellevants sobre la ratafia, que ens poden ajudar a tots a entrar una mica en aquest món. Els que ja hi som, ja el coneixem molt bé, però totes aquelles persones que potser no estan gaire posats amb el tema de la ratafia, doncs és una porta d'entrada que ens pot servir a tots. És un llibre per tothom. Ahir teníem una petita conversa prèvia amb en Jordi l'editor i amb en Pep l'autor, que és un llibre que és complet sense ser farragós, és a dir, és un llibre que té informacions de molts tipus, culturals, tècniques, de tast, de com fer ratafia, però no es fa farragós, és un llibre que passa molt i molt bé. Algú pot pensar, home, els de la confraria que esteu molt acostumats a fer ratafia i tot això, doncs clar, coneixeu el tema i l'heu pogut gaudir molt. Doncs no cal, és a dir, aquelles persones que us voleu posar en el món de la ratafia, o aquelles persones que teniu una petita noció però voleu aprofundir una mica més, és un llibre ideal. A més, és un llibre que, permeteu-me l'adjectiu, és un llibre inclusiu, perquè ha aconseguit en Pep agrupar tota la família de la ratafia, a tots els sectors de la ratafia, productors, gent que fa ratafia artesanal a casa seva, gent que es dedica a produir la ratafia, la IGP de ratafia catalana, tot aquest món, tot aquest univers ratafiaire que aquí a Santa Coloma sempre parlem, en Pep l'ha aconseguit plasmar blanc sobre negre en aquest llibre. És un llibre que, ja dic, està acabat de fer, és a dir, ha sortit del forn fa molts pocs dies, i m'agradaria saludar en Jordi Suades, que és l'editor d'Editorial de Farell Edicions, una editorial que té un catàleg molt centrat en les tradicions culturals i en tradicions catalanes, bàsicament, i que ha incorporat aquesta joia. Jo vaig fer un tuit l'altre dia dient que és una joia, per mi és una joia, perquè una joia és una cosa bonica i que fa patxoca, i això és una joia. I bé, Jordi Suades, molt bona tarda. Bé, una mica... Gràcies per ser avui aquí amb nosaltres virtualment des de casa teva. Ens faria molta il·lusió tenir-te aquí al costat, però no pot ser. Tu com a editor em consta que has tingut molta feina, has pogut aplicar molta pedra amb en Pep, perquè en Pep tenia un projecte molt i molt gran i has hagut de passar el ribot bastant per donar cos en aquesta peça. Ens pots fer 5 cèntims de com ha anat una mica el procés des del punt de vista de l'editor, una mica, que és el que pateix més a l'hora de produir un llibre? Bé, us ho explico així. Mira, fa molts anys que estem buscant equip de mà, que diu, jo he d'elaborar un llibre sobre ratafia, veig que el que hi ha al mercat
es pot superar, diguem-ho així. Hi ha hagut un procés de restitució durant molt temps. Hem pensat que la confraria va poder contactar amb el Pep Escudero i es va iniciar així el procés d'elaboració de tot el llibre. Tot el procés d'elaboració, com qualsevol relació que hi pugui haver entre dues persones o diverses persones, doncs hi ha d'haver un feedback, hi ha d'haver unes aportacions per totes bandes, que això no de totes maneres. En aquest procés d'enriquiment, unes idees molt bàsiques sobre com a editor del que vols i vas incorporar informació conforme te la va donar. Ens trobem els coneixements del Pep són els coneixements d'un enginyer i que, per tant, el que ens arriba és un llibre molt tècnic, però també molt ben elaborat. La cosa que sempre busquem nosaltres, cinc interns, és a dir, que el que s'expliqui un coneixement de causa i s'hi expliqui per un entès, de manera que no ens limitem en aquest cas amb els nostres llibres a copiar d'altres llibres. El que es tractava de fer un llibre de ratafia diferent a tot el que hi havia en el mercat. Seguint la pregunta que ens anava Joan, és un llibre molt ben fet, però aquest llibre ben fet li hem de trobar un mercat i trobar un caire perquè pugui ser a l'abast de tota la gent, de tots els públics. I això és el procés que hem seguit amb molta feina de les dues bandes, tant pel Pep per nosaltres com l'editorial, és de convertir un llibre més farragós, més tècnic, en un llibre que fos més divulgatiu, però que tampoc fos absolutament divulgatiu i que tampoc trenqués amb l'esperit en què ahir el Pep ho havia fet. Es tractava de cobrir parts que no hi havia en el llibre, que és com podia ser tot el tema més de tradició cultural. Es tractava de convertir aquest llibre en dos llibres, podríem dir, que és a dir, hi ha un conjunt de coneixements que són més d'amateurs, de gent que ja ha fet habitual o no en el món de la ratafia, i després hi ha un conjunt de coneixements posats més a l'apèndix que estan pensats doncs, per si vols saber alguna cosa més o si vols anar una mica més enllà. I crec que això doncs, ho hem lograt. Es tractava de fer com un manual, una guia, es tractava de fer una dissecció en tot aquest món de llibres de la ratafia i parlar de tots aquells elements i de tots aquells processos o el procés d'elaboració i explicar-nos pas a pas perquè la gent ho pugui entendre. Per poder estar aquí amb vosaltres i realment ens teníem d'haver trobat en un altre format, que és aquest format, i l'hem d'aprofitar. Home, moltes gràcies, Jordi. I jo puc dir com a lector que ja dic que no l'he acabat del tot perquè no m'ha donat temps, però l'he llegit, quasi un 60% del llibre l'he llegit, està molt ben, i fins i tot a nivell lingüístic, no? Jo com a filòleg que soc, a nivell lingüístic es fa molt digerible, és a dir, no és el que dius tu, no és farragós, no és tècnic, sinó que una persona que no tingui coneixements molt profuns d'enologia o de coses tècniques el podrà gaudir moltíssim. Per tant, és un llibre que és un llibre recomanable i regalable, que dic jo, perquè a la persona que el rebi, a la persona que el llegeixi l'apreciarà. Jordi, moltíssimes gràcies. Si et sembla, passem amb l'estrella de la nit, que és en Pep Escudero. Bé, des de la confraria, no? Coneixem en Pep des de fa un temps, hem tingut molt contacte amb ell. També li vull agrair, ara que el tinc aquí, que sempre ha volgut col·laborar amb nosaltres i s'ha ofert i ens ha ajudat amb tot el que ha sigut necessari, i evidentment quan ens va demanar ajuda per col·laborar amb aquest llibre ho vam tenir claríssim. En Pep, per la gent que no el conegui, que ens estigui seguint per Ratafia TV, és un malalt del tema dels licors, és un mestre. Com a professor, de professor a professor, i em consta el projecte que fa a Espiells, cada any ens arriba la ratafia que fa amb els seus alumnes i cada any és millor. I bé, Pep, molt bona tarda o molt bon vespre ja, gràcies per ser aquí. I bé,
fem un umbral, no? Has venido a hablar de tu libro, pues explica'ns una mica el teu projecte i d'on te va sortir tot això i com va. Tens el micro apagat, Pep, em sembla. Ara, moltes gràcies. Sí, senyor. Bona tarda. Ara sí, però és el directe. Amb el Jordi l'he sentit molt malament, però no sé, crec que la resta de la gent sí que l'ha sentit bé. No sé si em sentiu a mi bé. Perfecte, et sentim perfecte. Sí, em sentiu bé? Vale, perfecte. Bueno, en primer lloc, caldria començar amb uns agraïments. Jo, en primer lloc, el que passa és que tinc por de descuidar-me a algú. Llavors, a la presentació del llibre ja m'he preocupat de deixar agraïments. Després, crec que avui toca agrair a tots els tècnics, tota la gent que tens a darrere teu, Joan, que estan suant tinta perquè tot surti com ha de sortir, i la Covid, la veritat és que ha ficat en solfa la necessitat de moltíssima gent i de moltes feines, i amb tot el tema tecnològic està claríssim que és així. Llavors també, amb la que estem patint, també és, crec que, mira, ja que estic en directe, agrair a tota la gent que s'ho està currant molt pel tema de Covid, tota la gent que està patint, que, com diem, ens en sortirem i que ens hem d'ajudar entre tots, i que és una cosa que no és broma, i que des del més petit al més gran, del més ric al més pobre, tots hem de fer la nostra. Llavors, presentar un llibre, i un llibre que parli de cultura i de cultura popular, doncs amb la que està caient està molt bé. Per mi ja és, dintre de tot el problemón que tenim, és un superorgull. Sí que amb els agraïments em vaig adonar que m'havia deixat amb un amic i que m'agradaria dir-ho, perquè em va ajudar molt quan estàvem triant les fotografies i siguent amateur s'ho va currar molt, que és el Dani Núñez, i crec que com a mínim, ja que me'l vaig descuidar amb els agraïments de la presentació, m'agradaria dir-ho. Després també als meus pares, que sé que els hi fa molta il·lusió, al Pep i la Mari, i a la resta de família. I després, la confraria, per descomptat. Tinc la sort de no només ser enginyer tècnic agrícola, sinó enginyer agrònom també. Tenim la sort aquesta, la gent que vam estudiar primer agrícoles i després vam anar a Lleida a fer agrònoms, i també saludo als meus col·legues. Pel que fa al llibre, mira, jo m'havia preparat un PowerPoint que al final no el passem perquè ja seria més complicat encara, i que m'ajudarà una mica a fer el que crec que es fa quan es presenta un llibre, que és presentar una mica com s'ha anat cuinant i com ha sortit aquest element, que és el que tenim aquí, que al cap i a la fi és això, és aquest llibre físicament tocar, que es pot tocar. Com tu molt bé has dit, és un llibre per a tothom. És un llibre magre. És un llibre que, malgrat pesi poc, malgrat sigui petit, és un llibre en el qual hi ha una condensació d'informació bestial. En aquest sentit, és un llibre que està molt pensat per a tothom. És un llibre que, si nosaltres agafem... Jo ara pensava amb el mòbil, no? Amb el mòbil o amb una tableta, tu la gires i gira i continua funcionant, no? Perquè té els seus sensors. Aquest llibre el podeu girar com vulgueu. Si ets més expert, aniràs a buscar un determinat capítol. Si t'introdueixes en el món de la ratafia, què és el que a mi m'interessa moltíssim? És a dir, és que la ratafia arribi a tothom. També el disfrutaran. I com molt bé deia el Jordi, hi ha una part del format del que seria el format del llibre, que són els apèndixs. Els apèndixs, que estan després dels capítols mare, anem a dir, dels 5 capítols mare, és on la gent poden anar a aprofundir una mica més. Són capítols independents, però que tots estan molt ben lligats. És a dir, no queden penjats, cap d'ells. Per això us dic que si el mòbil l'agafem i el girem, continua funcionant. Doncs si el llibre l'obriu pel capítol 1, començareu a llegir, i si voleu passar al capítol número 5, seguireu llegint i podreu tornar després al capítol 1. En aquest sentit, és molt funcional el llibre. Clar, fer una cosa funcional jo sempre explico que és com el pòsit. El pòsit és una cosa molt fàcil de fer anar, però és molt difícil de crear. I aquesta és la gràcia del llibre aquest.
Pel que fa a el que seria com va començar, uns agraïments també han d'haver-hi aquí amb el Xavi Amat. I llavors és el Xavi Amat el que em fica en contacte amb el Jordi. Llavors em truca el Jordi per telèfon, Jordi Suades, el meu editor. Bé, em dic així, el meu editor, però ho dic així. El meu editor, se sent bé o no? Sí, vale. Llavors em va trucar el març del 2019, és a dir, fa més d'un any i mig. I aquí va començar tot, com deia allà a l'APM, no? És a dir, aquí va començar tot, amb el març del 2019. A partir d'aquí, la primera reunió física que vam tenir el Jordi i jo, quan ja estàvem treballant, ja estava liat amb el llibre, és el 9 de març. I el 9 de març ja és quan ja cara a cara, anem a dir, allà en persona amb una benzinera, doncs d'Abrera, doncs vam ja, que això anava en sèrio, que anava cap a lo que tenia avui en dia. De versions del sumari original que jo li vaig presentar al Jordi el dia 2 d'abril, que també estava en còpia el Xavi Amat, a la versió definitiva del 15 de juliol del 2020, és a dir, ha passat pràcticament tot l'any del 2019, i més de la meitat del 2020, el llibre va anar canviant, va patir una metamorfosi, es va anar reinventant sobre el que era tota la quantitat d'informació que intentàvem o que volia ficar, no? Pel que fa a les entregues de versions definitives, no d'entregues parcials per capítols. Estem parlant de que jo tinc documentades en Word més de 22 revisions i modificacions completes de tot. En cada una d'elles hi ha alguna cosa. I la presentació definitiva no és fins a meitat de juliol del 2020. Pel que fa a el que seria un capítol que a mi em feia molta il·lusió, perquè és un capítol en el qual es fa una radiografia del mercat de la ratafia actual, és a dir, qui és qui i què fa actualment amb el panorama comercial, que és una mica el que tu tens a darrere, Joan. A darrere teu tens ratafies comercials. Llavors, això, quan surt de l'armari, anem a dir, el llibre, perquè si fins llavors el llibre era absolutament secret, fins i tot la meva família només no ho sabien, no sabien que estava fent el llibre, és a finals d'any, el 28 de novembre, per un e-mail que jo faig en còpia oculta a tots els elaboradors possibles que vaig poder trobar, al qual els hi vaig fer arribar una fitxa, i aquesta fitxa, doncs, un cop retornada, que voluntàriament me la van retornar la majoria d'aquests elaboradors, però no tots. I, per tant, al llibre no surten totes les ratafies que a mi m'agradaria que sortissin. I, clar, com a fill meu que és, jo vull que creixi i que el llibre vagi cap a una segona edició. I m'encantaria que la segona edició, la gent que pel que sigui no ha pogut estar ara amb el capítol 5 de mercat, que hi estiguin. Això per mi seria perfecte, perquè és molt diferent entrar en una pantalla i mirar la fitxa de veure com és una empresa que elabora ratafia, no vull dir cap marca ara, que tenir-lo en un llibre, estar còmodament assegut o estar al llit i agafar. És diferent. El paper té una olor, el paper té una... Poder és que nosaltres ens diuen boomers, penso, els que són dels anys 70, no? Som boomers, penso. Doncs els boomers, poder encara tenim el tema del llibre. Això no es queda sense bateria, això no es queda sense wifi. La ratafia no té wifi, no? Dieu des de la confraria, és a dir, i està aquí, i veus qui és, i després, si t'interessa, ja aniràs a buscar-la, ja aniràs a comprar-la. Hi ha eines de tastar, i tastar amb moderació. De la fitxa aquesta en vaig fer 3 versions. De la documentació de consulta és consulta online, horrorós. De documents arxivats molt seriosos, més de 28. Fotografies, centenars. Trucades de telèfon, horrorós. E-mails, idem. WhatsApps, els meus amics riuran, jo era anti-WhatsApps, ara soc accionista de WhatsApp. D'hores dedicades no les puc calcular, però caps de setmana, vespres, festius, vacances, vull dir, una feina que passen les hores i no t'enteres. I a més de polir, és una paraula que li agrada molt al Jordi, polir. Promoció, crear el Gmail, el llibrerratafia@gmail.com. Després tenia en ment el Twitter, el Secrets de Ratafia, el compte d'Instagram. És a dir,
Com va fer l'Obama el 2006, vull dir, ens hem de vendre d'aquesta manera, també hem de donar a conèixer d'aquesta manera, però nosaltres no som grans, no som... És un llibre en català, és un llibre que té una volada a la que té, és un llibre d'una editorial molt, molt, molt professional, però molt especialitzada. I llavors, doncs també, el pròleg me l'envieu, Joan, el 27 d'agost, el pròleg. Però clar, el pròleg està fet, pobres, no teníeu el llibre. No teníeu el llibre, teníeu de què no el llibre, no teníeu el llibre. I la presentació definitiva de la meva presentació li faig jo al Jordi el dia 2 de setembre d'enguany. La primera fotografia que tingui el llibre físicament, que me la va passar el Jordi, és del dia 1 de novembre, de Tots Sants. I jo el llibre en paper no el veig hasta aquesta setmana, el dia 2, que és quan faig la foto amb una vinya de xarel·lo de la zona d'Espiells, i és quan el llibre ja surt. Aquesta és una mica com ha anat la cocció del llibre, que era un llibre que el Jordi deia que feia anys que anava darrere, i jo també. És a dir, jo tenia claríssim que volia fer un llibre de la ratafia i que creia que calia i que havia de ser un servei per a tothom. Per a tothom. És a dir, aquí entren com a la cançó aquella de Bruce Springsteen, de Land of Hope and Dreams, en aquest tren entra tothom entra amb aquest, perquè és que si no estem perduts. És a dir, ha d'arribar a tothom el producte i ens l'hem de fer nostre tots i més enllà, sobretot més enllà, que el coneguin, perquè el producte és bo i val la pena ja per tastar-hi. Però què passa? Que és un llibre que va orientat també a l'amateur, a lo que vosaltres doneu servei des de la confraria de la ratafia. És a dir, és tota aquella gent que van a fires, que van a festes, que s'interessen per tallers, que jo n'he fet també tallers de la ratafia, de 20 milers, no centenars. I és aquí on hi ha la part d'elaboració, és la part de coneixement del producte. I aquí és el que fa didàctic i el que fa el llibre útil, que és una mica com vaig... Qui entra, doncs, en un capítol primer tindreu tota la informació relativa per saber més sobre el producte, que al cap i a la fi és el protagonista. És el licor aquest que sí o sí s'ha de fer amb nou verda. Després teniu tot el que és el tema de què és el passat, què és el present i què serà el futur. Esperem que sigui el futur de la ratafia, amb sorpreses fins i tot pel mig de lo que seria receptes. Després tenim capítols dedicats a lo que seria l'elaboració. És un plat molt fort també del llibre per l'elaborador amateur i que no és excloent dels tallers i que no és excloent de lo que serien les xerrades ni els tastos. És a dir, és una mica més, no és una mica més ingredients. El del mercat que us he comentat, que a mi em feia molta il·lusió perquè com a consumidor de ratafia doncs volia que quedés per escrit això, i amb una cosa molt important. Aquí el que fa milers d'ampolles i el que fa centenars d'ampolles està tractat de la mateixa manera. Vam tenir una feinada impressionant per agafar aquestes fitxes que ens enviaven els elaboradors i les elaboradores de ratafies del mercat i polir-les per deixar-les totes per igual, perquè tothom estigués tractat de la mateixa manera, amb les mateixes oportunitats. I crec que això ho hem aconseguit i ho hem aconseguit molt bé també. I després també hi ha tota la part dels apèndixs. Els apèndixs són una autèntica joia, de veritat. Vull dir, és abordar el tast, com el feu vosaltres, i vaig tenir la sort de fer i compartir amb el Jordi, amb el Ferran, amb el Freddy Centelles i amb el Josep Maria Nata, amb el Xevi Codina i amb la Mariona Fidalgo, i és aportar una cosa professional del tast des d'un punt de vista tècnic, d'un punt de vista professional, però a la gent que fa la seva ratafia, com jo faig la meva, que fan 4 ampolles de ratafia. No l'ensenyis gaire, com deia l'altre dia el Xavi... No l'ensenyis gaire, Pep, que ens fas venir ganes de provar-la, la teva ratafia, no l'ensenyis gaire. Bueno, la provarem, jo ja em vaig comprometre que la provarem el proper any quan ens puguem trobar com toca a Santa Coloma. Però vaja, hauré de fer més, no sé, hauré de demanar permís a l'agència tributària. Llavors, el tast penso que és un capítol que sorprendrà molt i agradarà molt,
El tema de les facs, de les preguntes freqüents, que jo ja s'havia abordat al blog, però també crec que és una cosa que està molt de moda i que jo crec que molta gent farà això, anirà directament a buscar les facs perquè és una manera de a veure, de què va això, no? Jo vull entrar a la ratafia. Què és la ratafia? No? Qui és qui i què és què? Les formulacions, una feinada, en la qual també parlo, per exemple, de la calculadora que teniu vosaltres. És a dir, fer fàcil una cosa que potser per la gent que ens dediquem a nivell tècnic igual no ho trobem difícil, però en canvi es podia fer una muntanya i que això va costar moltíssim. Aquí ens vam barallar moltíssim amb el... Semblava el Roper, el Jordi i jo, però autènticament. Era horrorós, vull dir, unes discussions terribles pel tema aquest, perquè jo ja ho donava per bo i el Jordi em deia que això no s'acaba d'entendre. No, això no... Aquí no anem bé. Això tu ho entens, però la gent no ho entén. I torna-hi, i torna-hi, i torna-hi. Un capítol dedicat a l'aigua. A l'aigua, molt, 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 molt important. I després un capítol que crec que també és una cosa molt interessant, que és el tema de les adreces. És a dir, l'amant de la ratafia i el que vulgui entrar en el món de la ratafia, aquí té el Google però en paper. És a dir, té el Google, no cal, és el cercador Google, el té en paper. I tot això amb un llibre, ja et dic, de tirada minoritària, que clar, jo que estic enamorat del llibre, clar, i que crec que tindrà recorregut. Abans em deia, espero no xafar-li, el Freddy, que és un llibre que no envellirà malament. I això el Jordi també tenia molt clar. És a dir, hem fet un llibre al servei de tothom i que a més no envellirà. I ja, jo per acabar, he inclòs una frase que m'agrada molt amb el llibre que diu que és de tradició xinesa, que diu que el passat, el present i el futur estan íntimament interconnectats. La història ens parla del passat, mentre que el present és la història del futur. I llavors, home, queda una mica com fem a xulo, no? Però ja que tinc aquesta oportunitat d'estar en directe i que me'n veu molta gent, doncs mira, això que el present igual és el futur. Que així sigui i jo no sé, jo no m'enrotllo més perquè... Gràcies, Pep. Perquè jo sóc com el Fidel Castro quan arrenco. Jo, si permets un apunt, vam tenir una petita conversa, això es pot explicar, i va tenir una petita conversa en Jordi i en Pep i jo ahir, una prèvia, no?, per posar una mica això a punt, i jo els deia una cosa que en Jordi va estar d'acord amb mi, en Pep encara estarà més d'acord, suposo, que és un llibre que se n'han de comprar dos, perquè un és per tenir-lo a la biblioteca, allò perquè estigui bé, i l'altre és per fer-ho servir el dia a dia, que s'embrutirà allò, perquè hem de fer receptes, hem de fer d'allò, hem de tenir una guia perquè vull trobar aquella ratafia i tal. Per tant, la gent que el vulgueu comprar ja podeu encarregar directament dos, perquè és que els necessitareu. L'editor està molt content perquè diu sí, hasta 3 si pot ser. Però bé, m'agradaria una mica anar acabant aquesta xerrada amb una persona que és en Ferran Centelles, que és sommelier, porta molts anys col·laborant amb Ferran Adrià i el Bulli Lab. I, home, una visió també d'una persona, o sigui, aquí tenim un editor, un filòleg i un enginyer agrònom i agrícola. És una persona que vingui del món de la gastronomia, no?, del món del tast de licors i vins. Ferran, no sé si has tingut temps d'acabar-te el llibre, l'has pogut fullejar mínimament. A veure, l'he disfrutat, sí, l'he disfrutat molt. Fes-nos una nota de cata d'aquest llibre, va. Molt bé. Bueno, bona tarda a tots. Gràcies per convidar-me. Què és això? Esco, felicitats, Vale, és ell que ha posat... Grande Escudero. Bueno, perdoneu, Quin susto, pensava que aquí entràvem ja en connexió a les americanes, que ja tenien president o alguna cosa. Què passa? Li he demanat a Bruce Springsteen que vingués a tocar per nosaltres. Vale. I sí, clar, no podia ser d'altra manera. Aquesta cançó em recorda molt al Escudero, que, bueno, bàsicament allà el vaig conèixer com a professor d'espiells i, bueno, una persona que
que en sap de tot, no? I amb un nivell de cultura i de professionalitat molt per sobre de lo comú, no? Ell diu, no puc comptar les hores que he dedicat a aquest llibre i jo el crec perquè va amb la seva personalitat. Tampoc comptava les hores que dedicava a preparar les classes o tampoc ha comptat les hores que ha dedicat a fer la curació tan fantàstica de Wikipedia, no? Pues aquí la capacitat d'esforç, no? I que té, pues, a més de les coses que més em sorprèn, no? I sap de tot i ell ens va dir, no?, el primer dia de classe o el segon, parlo de fa 20 anys, que pues, els enginyers, no?, agrònoms o agrícoles, pues, són unes carreres que toquen molts pals, no?, que toquen molts pals i que al final pues, agafen un coneixement pues, ampli de molts camps, no? I jo crec que és el que reflexa aquest llibre. Aquest llibre és un llibre brutalment holístic, sí?, i multiangular de lo que és la ratafia. Vull dir, si fos un tas de vins, diríem que és deliciosament complexa, no?, perquè toca tots els pals que són necessaris per la ratafia. Des d'una vessant de cultura, des d'una vessant històrica, des de també la part més tècnica, des de la part més experiencial del tast i tot explicat amb un nivell literari que a mi és el que m'ha sorprès molt, saps? Vull dir, tio, o sigui, tu saps escriure així, saps? Vull dir, no? Que realment es fa molt agradable de llegir amb aquestes frases curtes però molt sintètiques, no? Aquí, vull dir, són no sé quantes pàgines, unes 100 i poques pàgines, però no hi ha una paraula de més, no hi ha palla, no? Llavors és tot com una profunditat molt agradable i fàcil de llegir. A mi realment m'ha emocionat i bueno, doncs sí que coneixem l'Escudero, que és precís, que té una cultura molt profunda, que el cap li va molt ràpid. A les classes el José Escudero s'ofegava perquè volia explicar més del que, saps? S'ofegava perquè volia explicar més del que podia, saps? Allò que ho volia explicar tot i al final li agafava cinglot i s'ofegava, perquè veieu el tipus de cap. I llavors em sorprèn aquesta prosa tan agradable, no? I tan senzilla i tan profunda, no? Llavors m'ha encantat. Trobo un llibre realment deliciós, molta recerca, les primeres receptes o les receptes de ratafia. Tu pots fer un llibre que sembli un catàleg o pots fer un llibre de la ratafia de les receptes de la iaia, però no, aquestes són les receptes antigues, són perquè han d'estar, perquè han marcat o han canviat un paradigma o han marcat un moment important a la història de la ratafia. Així és com una mena de tesis doctoral de diferents conceptes, molt ben escrita i molt agradable de llegir. No conec a ningú del món del licors, o sigui, és un llibre imprescindible per qualsevol persona del món de la sommelleria i dels licors, i ho dic amb el cor a la mà i totalment convençut. Les formulacions, perquè les entengui jo, han de ser molt fàcils i les entenc i em veuria amb cor de fer una ratafia. Les preguntes i respostes divertidíssimes, la part del tast, no? I aquests consells, una elaboradora de ratafia que diu, escolta, si esteu elaborant una ratafia no us passeu d'aquest ingredient o no us passeu d'aquell perquè no hi ha res, o sigui, perquè una ratafia necessitem que sigui complexa però que no hi hagi cap ingredient que domini, no? O sigui, no és ja només una recepta, sinó és conceptualment què s'espera de la ratafia avui en dia, no? Llavors, ho trobo molt potent, molt gratament sorprès, molt agradable de llegir i crec que serà un llibre, és ja un llibre imprescindible per tots aquells que ens dediquem al món de les begudes i dels licors. Vull dir, estic realment moltes felicitats per la feina feta,
es veu, no? Nosaltres que ens hem, o que ens hem ja passat molts llibres de begudes, veiem que hi ha una cosa que és l'escriptura de qualitat, que qualitat vol dir ser sintètic i agradable, i aquí ho teniu tot aconseguit en 100 pàgines que són extremadament sabroses, delicioses i agradables. Així que jo ho dic de tot cor i amb la confiança que tinc a l'Escudero, li dic que felicitats, que molta admiració. Si ja és la meva persona més admirada del món, doncs ara sobre que sap escriure i escriu tan bé, ja comença a fer una mica de ràbia, tot plegat, però més admirat encara, no? I ja està, persona de cultura, i ha sortit aquí, crec que nosaltres els tres ens hem referit a la ratafia com part de la cultura, d'aquesta mundologia, no? Si voleu, i que transmetre cultura, i utilitzo aquí per acabar unes paraules, una definició que feia Chekhov de per què és important la cultura, no? I què pot fer, no? Com són les persones cultes. Són persones, segons Chekhov, més amables i gentils, amb més voluntat d'ajudar, molt respectuoses amb les altres persones, sinceres, els agraden les coses ben fetes, tenen sensibilitat per allò que és artístic i estètic i no són vanidoses, no? I jo llegeixo aquesta definició de què aporta la cultura a les persones i veig l'Escudero, no? I això ho ha sabut transmetre en aquest llibre. Així que no us el perdeu, de veritat, no us el perdeu, perquè és una joia literària de recerca genial. Bravo. Molt bé, doncs Ferran, moltíssimes gràcies per la teva reflexió. I bé, aniríem acabant. Només deixeu-me fer un últim agraïment, primer de tot en en Jordi, agrair-te la tasca que has fet com a editor, que em consta que és molta, la vostra feina a vegades, jo com a lector i com a bibliòfil sempre reivindico els editors, i els editors i els traductors, que són dos col·lectius que moltes vegades queden amagats darrere de grans autors, com pot ser Pepe Escudero, però que feu molta feina. Des d'aquí un agraïment a tots els editors i a tots els traductors i traductores d'aquest país i de tota la gent que s'ha dedicat al llibre. Gràcies a en Ferran per les seves paraules, per donar també una persona que sempre ha estat a darrere quan l'hem necessitat de la confraria, que ens ha donat suport, i a tu, Pep, perquè, mira, quan llegint aquest llibre i a mi amb les paraules que heu dit, en el fons el que has fet és que fins ara feies ratafia amb herbes, plantes, licors, i ara has fet ratafia amb paper, tinta i cartró. És a dir, has sapigut sintetitzar, com diu en Ferran, amb 100 i escaig pàgines. Si diem a Santa Coloma que fer ratafia és posar un paisatge dintre una ampolla, tu has aconseguit posar el saber de la ratafia a dintre un llibre. I com la bona ratafia es pot degustar, i es pot degustar una vegada i una altra, i com dius tu, desitgem, primer per volum de vendes i segona, per avançar amb això, una segona i una tercera i una quarta edició, i que esperant també desitjant el dia que pugueu venir tots vosaltres cap aquí a Santa Coloma, ens puguem assentar, puguem compartir un bon got de ratafia, si és de l'Escudero millor, i gaudir d'aquest llibre durant molts i molts anys. Gràcies a tots tres, gràcies a tota la gent que ens ha seguit en directe per Ratafia TV. La festa segueix per Ratafia TV, a les 9 recordeu la gala de la Ratafia on entregarem els premis, on aquí tenim dues persones que van fer de jurat, en Ferran i en Pep, i que pel que m'ha arribat, jo no sé els guanyadors, perquè estan aquí amb un sobre, això és allò Oscars, jo no sé qui ha guanyat, perquè per fer la cosa més allò, però m'han dit que hi ha bastant de nivell. Això és el que m'han xivat, és això, que hi ha bastant de nivell. Gràcies de nou, gràcies a tothom, bona ratafia, salut, i ens veiem aviat. Gràcies.